Benvinguda a la pràctica d'avui. La pràctica d'avui és una pràctica molt suau, enfocada a alliberar les tensions de les nostres cervicals, a obrir una miqueta més el pit i sobretot a intentar deixar d'estar tan encorbades, sinó que intentar mantenir el pit obert i els ombros lluny de les orelles. A la pràctica d'avui jo utilitzaré dues peses. Si no teniu dos peses, podeu utilitzar qualsevol altre objecte que pesi una miqueta. Si no teniu peses, podeu utilitzar una botella d'aigua, els blocs encara que pesin poquet. És només per afegir una miqueta més de pes. Començarem sentades, amb una postura còmoda, que sigui una postura còmoda per tu. Tanquem els ulls. Allarguem la nostra esquena. Deixem que les mans caiguin pesades sobre els genolls o les cuixes. Comencem a portar l'atenció i la intenció als nostres ombros, a les nostres cervicals. Nota com la coroneta s'allarga i com els ombros pesen. I mantenint els ulls tancats, seguint el ritme de la respiració, començarem a moure'ns. Inhalant, portem el cap endarrere. Exhalant, barbeta, pit. Inhalant darrere. Exhala, barbeta, pit. Continua. Inhalant darrere. Exhala, barbeta, pit. I última. Inhalant darrere. Exhala, barbeta, pit. Mantenim barbeta al pit. I ara inhalant portem orella dreta, l'ombro dret. I a l'exhala canvi, passem per davant, orella esquerra, ombro esquerra, relaxa ombros. I canvi, passem per davant, orella dreta, ombro dret. I canvi, passem per davant, orella esquerra, ombro esquerra, relaxa ombros. Una més, passem per davant, orella dreta, ombro dret. I canvi, passem per davant, orella esquerra, ombro esquerra. Poquet a poquet, passem pel davant, anem a l'orella dreta i ens quedem aquí. Relaxa ombros. Pots col·locar la mà dreta sobre del cap i mantenir aquí. Si vols una miqueta més d'intensitat, mà esquerra darrere de l'esquena. Pots mantenir aquesta posició del cap o provar si tens millor sensació quan portes la barbeta una mica cap al pit. Pots moure una miqueta el cap i buscar exactament el punt on et vols quedar. Relaxa ombros. Relaxa la boca, no apretis amb les dents ni amb els llavis. Poquet a poquet, soltem. Poquet a poquet passem pel davant. I canvi, orella esquerra, ombro esquerra. Mantenim aquí, relaxa ombros. Pots col·locar la mà esquerra damunt del cap. Et pots quedar aquí o la mà dreta darrere de l'esquena. Si ho prefereixes, pots moure una miqueta el cap portant la barbeta cap al pit. Mou el cap fins trobar el punt on et vols quedar. Relaxa ombros. Relaxa la boca. Poquet a poquet, desfem,
Passem cap al davant, deixem que el cap pesi. La barbeta està al pit, el cap pesa. Poquet a poquet, coroneta apunta al sostre i direm que no. Inhala a la dreta, exhala a l'esquerra, inhala a la dreta, exhala a l'esquerra i última, inhala a la dreta, exhala a l'esquerra, tornem al centre. Podem mantenir els ulls tancats, si preferim obrir-los, els obrim. Col·locarem les mans al costat dels nostres ulls, buscarem el foradet que hi ha entre els dos ossos, col·locarem el dit índex i el dit del mig i començarem a fer cercles cap al davant. Sobretot relaxem els ombros. Pots apretar una miqueta i canvi, cercles cap al darrere. I canvi, ara els ditets els col·locarem als ossos de la mandíbula, com si els col·loquéssim per davant de les orelles i un pelet cap a baix, on s'ajunta la mandíbula de dalt i la de baix. I el mateix, cercles cap endavant. Pots mesurar tu la força en la que apretes, relaxa ombros. I canvi, cercles cap al darrere, relaxa ombros. Poquet a poquet, soltem. Podem mantenir els ulls tancats i anem a fer cercles amb els ombros. Anem cap al darrere, els pugem, cap al davant i cap a baix. 3 més. Darrere, amunt i davant. 2 més. Nota si hi ha algun punt de tensió. Intenta portar la respiració cap a aquest punt i canviem de sentit. Anem cap al davant, amunt, endarrere, davant, amunt i endarrere. 2 més. Davant, amunt i endarrere. Última. Davant, amunt i endarrere. Super. Ara sí, ens col·locarem a 4 punts. Obrim els ulls. Col·loquem les mans sota dels ombros, la cadera sobre dels genolls i des d'aquí de forma fluida inhalem, arquegem esquena, exhala, arrodonim, empeny l'esterilla, separa escàpules, inhala, arqueja, exhala, arrodonim, continua, inhala, arqueja, exhala, arrodonim i última, inhala, arqueja, exhala, arrodonim. Poquet a poquet tornem al centre i cadascú al seu ritme es col·loca de peu. Podem col·locar els ditets del peu al terra, pujar una domuca i les mans van cap als peus. Pujarem amb l'esquena rodoneta. Super, mantindrem els peus separats a l'amplada de la nostra cadera. Farem una microflexió amb les nostres cames. No cal que estiguin completament estirades, sinó que les volem flexionar una miqueta. Mans sobre les cuixes i passant per tots els punts de l'esquena baixarem amb l'esquena rodoneta. Barbeta cap al pit. Arrodonim la part de l'esquena. Mitja. Baixa, cames flexionadetes. Quan arribis al teu màxim, tornem a pujar amunt. Passa per tots els punts de l'esquena i sobretot deixa que el cap pengi, que no hi hagi tensió. Quan arribis a dalt, tornem a baixar poquet a poquet. Passa per tots els punts de l'esquena, poquet a poquet, poquet a poquet.
Quan arribis al màxim, tornem a pujar amunt. I anem a per la última, poquet a poquet. Anem baixant, esquena rodoneta, rodoneta. I ara sí, quan arribis al màxim, entrellaça les mans, col·loca les mans darrere la coroneta i els colzes tancadets. I relaxa aquí. Pots fer petits rebots, ombres lluny de les orelles. Mantenim. Poquet a poquet soltem braços i pugem amb l'esquena rodoneta. Super. Mantindrem els peus separats en ample de la nostra cadera i atenció, la mà, el braç dret se n'anirà cap al darrere. La mà esquerra vol agafar el canell dret i volem com estirar el braç dret cap al costat esquerre, ombros lluny de les orelles. Si aquí la cervical ja em tiba, em quedo aquí. Si no, miro cap al costat esquerre i porto la barbeta cap al pit. Nota com s'allarga una miqueta més la cervical. Pots moure el cap i buscar exactament el punt on et vols quedar. Mantenim. Poquet a poquet tornem al centre i canvi. La mà esquerra es creua, la mà dreta agafa el canell esquerre i volem estirar el canell. Relaxa ombros. La mirada cap al costat dret i la barbeta baixa una miqueta. Busca exactament el punt on et vols quedar. Relaxa ombros. I inhala, torna al centre, desfem braços, soltem una miqueta ombros, anem notant la diferència de l'inici de la pràctica. I atenció, entrellacem les mans per darrere i inhalem, obrim pit. Les mans pot ser que es queden enganxadetes o que les puguem separar. Si estem molt còmodes, podem portar la barbeta cap al pit i es torna un pelet més intens. Mantenim. Poquet a poquet desfem, soltem una miqueta braços, una miqueta ombros i repetim, entrellacem les mans, atenció, inhalem, obrim pit, a l'exhalar microflexió de cames i ens pleguem, coroneta punta al terra i relaxa el cap. Pot ser que els braços es separen de l'esquena o no forcis la postura. Mantenim. I inhalem, tornem amunt. Ara sí, desfem mans i ens abracem per fer una contrapostura. Poquet a poquet desfem les mans i anem a buscar els pesos, ja siguin les peses o algun altre objecte que pesi una miqueta. Tampoc es tracta de que pesi molt. Col·locarem les mans al costadet del nostre cos i deixarem que les mans pesin, notant com els ombros baixen cap a baix. Primer mantindrem aquí, sobretot el còccix no està sortidet, sinó que volem fer retroversió de pelvis, com si volguéssim portar el pubis cap al sostre. Relaxem ombros. I ara anirem cap al costat dret. Volem baixar una miqueta cap al costat dret i tornar amunt. Força l'abdomen. I anem. Baixem i pugem. 1. Baixo i pujo. 2. Deixa que els braços pesin. Baixo i pujo. 3. Baixo i pujo. I canvi l'esquerra. Baixo i pujo. 1. Baixo i pujo. 2. Baixo i pujo.
3, última. Baixo i pujo. 4, super. Ara, ens podem quedar aquí deixant que les peses caiguin cap a l'esterilla, que els ombros s'allunyin, o si estic molt còmoda, puc portar l'orella esquerra a l'ombro esquerre i mantenim aquí. Mantenim, relaxa ombros. Nota com s'intensifica l'estirament. Porta la respiració al costat dret. Poquet a poquet passem pel davant i canviem. Orella dreta, l'ombro dret. Relaxa ombros. Pot ser que notem diferència entre un costat i l'altre. Mantenim. Poquet a poquet repetim, passem pel davant i canviem de costat. Orella esquerra, ombro esquerra. Deixa que les peses pesin cap a l'esterilla. Mantenim. Poquet a poquet passem pel davant i canvi orella dreta, ombro dret, la última. Relaxa ombros. Poquet a poquet tornem al centre, esquena llarga, deixem les peses amb un costadet. Tornem al centre i notem la diferència de la nostra part alta de l'esquena, ara a l'inici de la pràctica. Bé, moltíssimes gràcies per la pràctica d'avui. Si vols, et pots estirar a Shavasana i mantenir uns minuts Shavasana o bé sentar-te en una postura de meditació i mantenir una estoneta aquí, o bé pots tancar la pràctica aquí. Moltíssimes gràcies, una abraçada enorme.